Molt bé, ara són les 9:37 d'aquest dijous 23 de juny. És el moment de saludar el coordinador general de Més per Mallorca, el senyor Lluís Apastaguia. Molt bon dia, Lluís. Hola, molt bon dia. Gràcies per ser nosaltres en aquesta hora i m'agradaria, lo primer de tot, donar-te l'enhorabona per aquesta promoció que fas del teu poble, de Deià. He vist fotografies molt maques allà on expliques que Deià, ara faig memòria, reclames aquell Deià net i tropical, és una frase molt similar a aquesta, no, Lluís? Lliure i tropical. Correcte, lliure i tropical. Veus? La meva memòria ja me comença a fallar, però m'agrada molt aquest tipus de promoció, perquè jo crec que els batlles i les batleses haurien de mirar més pel seu poble i promocionar-lo i donar-lo a conèixer d'una manera, d'aquesta manera que tu ho fas. Jo m'agrada molt, i t'ho dic francament, Lluís? Bé, nosaltres sobretot el que volem és un DA viu en el servei dels seus ciutadans i no destinat únicament a ser una espècie de gran resort hoteler en forma de poble. Això és la nostra obsessió i en això fixem totes les nostres forces i energies. Perfecte. Lluís, si te sembla bé, podríem dividir en dues parts la conversa que tindrem avui. Una, fent referència en aquestes, diríem, en aquestes notícies que han anat sorgint a partir d'aquestes manifestacions de l'obra cultural balear i l'Estell respecte d'aquesta flexibilització en l'exigència del nivell del català. Si te sembla bé, escoltam un minut, només dura un minut, les declaracions del president de l'obra cultural balear, en Joan Miralles, i a partir d'aquí engegam la conversa, si te sembla. Perfecte. Bé, avui des de l'Obra Cultural Balear ens hem reunit d'urgència amb diferents entitats i sindicats per parlar sobre aquesta moratòria que permet en aquest procés d'estabilització de places que aquells funcionaris que no tenen el requisit lingüístic puguin estabilitzar la seva plaça. Considerant que és important que qualsevol funcionari d'aquí, tant de la CAIP, d'ajuntaments, de qualsevol organisme públic, tinguin coneixements mínims de català que permetin que qualsevol ciutadà se pugui expressar lliurement en la seva llengua i que en cap cas pugui haver casos de discriminació lingüística. I perquè això sigui possible, l'única manera és que existeixi aquest requisit lingüístic. De tota manera, valorem molt positivament aquest procés d'estabilització, però creiem que perquè sigui factible aquest procés donant-se garantia a la ciutadania expressar-se en la seva llengua, és important que hi hagi el requisit lingüístic i demanant també a l'administració que posi tots els mecanismes necessaris perquè abans de que s'iniciï aquest procés tothom que vulgui pugui acreditar el certificat necessari a través d'exàmens i, quan és necessari, a través de cursos de formació que li permetin la capacitació lingüística. Lluís, tu creus que aquesta proposta de l'obra cultural balear és factible i se podria dur a terme immediatament? S'ha d'establir cursos i exàmens especials perquè aquella gent que està fent feina a l'administració, perquè aquí arrossegam un problema de fa anys, és a dir, aquesta gent, de la qual ara estem parlant, fa anys que està fent feina a l'administració sense la seva capacitació lingüística. Per tant, que se facin cursos i exàmens perquè puguin acreditar, en qualsevol cas, formar-se per tenir el nivell de català suficient, no només és possible, sinó que seria lo lògic. Cert. Escolta, Lluís, a partir després d'aquestes declaracions en roda de premsa de la consellera de Funció Pública, Mercedes Garrido, allà on argumentava que aquesta flexibilització permetria aquesta flexibilització i aquesta, diríem, moratòria de 2 anys per preparar aquests exàmens permetria evitar anar en els jutjats de tots aquests interins que en aquest moment varen entrar i no els va ser requerit tenir el coneixement de català, no, Barbara? Sí, jo no conec el detall tècnic i crec que aquí, en quant a perquè al final estem parlant d'una part dins del procés d'estabilització de funcionaris interins i laborals que l'administració ha tingut indegudament de forma temporal durant massa anys, estem parlant d'una
d'una petita part que no tenen el nivell de català acreditat. I aquí crec que tampoc és homogènia. És a dir, hi ha gent que és vera que en un moment donat va accedir a l'administració i en aquell moment no li era un requisit el català, i això és una part, i després n'hi ha d'altres que han accedit a la funció pública d'una forma irregular sense complir tots els requisits. Això estic xerrant de gent que tot fa 20 anys que està a l'administració i que l'administració no ha afrontat aquest tema i no l'ha posat damunt la taula i que ara el tenim i que verdaderament l'hem de solucionar. Per tant, crec que no hi ha una realitat homogènia a dins aquesta part que han d'assegurar que tingui la capacitació suficient per atendre, verdaderament, com ha dit en Joan Miralles, la capacitació suficient per atendre els ciutadans en català, perquè en el cap i a la fi és un dret que tenim com a ciutadans. En qualsevol cas, era una notícia que recollia en aquest moment a dbalears.cat. La frase que resultava la notícia era que Josep Esteguia assegurava que el decret d'interins no perjudicava el català. Com ho argumentava vostè? Jo, en quant a això, el decret d'estabilització, el decret llei que du, diguem-ne, que plasma el procés d'estabilització de funcionaris, és a dir, que és un procés molt extraordinari, en el qual jo crec que hi pot haver un debat sobre si s'ha fet de la forma correcta, perquè en el final el procés per totes aquestes places que han estat ocupades de forma temporal indegudament, no? Perquè l'administració no pot tenir 20 anys un treballador de forma temporal, això és evident, no? I ara s'hi mira de posar solució. En aquest procés s'ha mirat de ser laxa en totes les condicionants, és a dir, des del nivell d'estudis, és a dir, hi ha certs nivells d'estudis en els quals fins i tot si no se té personer és treballador perquè se li considera que ja té una capacitació, un certificat de professionalitat que pot ser equivalent en el nivell d'estudis que en un moment donat se li havia d'haver exigit, o, per exemple, també si una persona ocupa una plaça se li dona el triple de punts a l'hora de concursar per aquella plaça que una persona que faci la mateixa feina però en una altra administració. Per tant, és un procés en el que s'ha mirat de ser molt laxa perquè tothom hi pugui diguem-ne, estabilitzar la seva plaça. I també, en aquest sentit, s'ha fet el mateix en el català, de dir, aquells que no tenen l'acreditació de català, se li dona 2 anys perquè la tingui. I vull dir que no és que s'hagi fet un tractament, diguem-ne, de laxitud respecte al català extraordinari, diferent en els altres requisits. És a dir, s'ha estat laxa en tot. I això podria ser un debat, i jo l'accepto. A veure si en aquest procés d'estabilització s'hauria d'haver estat tan laxa en tot. Sí. Però no hi ha una diferència específica respecte al català. I després, l'altra cosa que crec que hem de tenir en compte és que gent que està a l'administració al manco des de fa 5 anys. Al manco. Perquè tenim gent que fa dècades que està a l'administració. I per primera vegada se li diu, escolta, t'hauràs de treure el nivell de català si vols materialment consolidar la plaça que ara mateix estàs ocupant. Per tant, per primera vegada, en aquesta gent que potser fa dècades que està a l'administració, li estem dient qualque cosa respecte a que ha de tenir el nivell de català. És vera que seran funcionaris, perquè en el procés d'estabilització finalment acabaran sent funcionaris o personal laboral fix, però el que jo deia és han de tenir en compte a l'hora d'avaluar aquesta mesura extraordinària les circumstàncies, no? Que no hi ha una flexibilitat específica respecte al català, sinó en tots els requisits, i després que és una gent que ja està a l'administració i que no té el català. La gent que no té el català, torno a dir, és una petita part dins tot el procés d'estabilització, no és majoritària ni prou fet sí, però en qualsevol cas. I aquí també ha d'haver una feina de l'administració de fer un seguiment i fer-los una formació i aventura, com deia en Joan Miralles, fer processos d'exàmens extraordinaris perquè se puguin treure el català. I després també jo crec que és important dir ens hem d'assegurar que la gent que acredita el català després l'empri, perquè simplement tenir el nivell no ens assegura que l'administració sigui catalanoparlant.
I això jo crec que és una obsessió que hem de tenir perquè ja no ens movem en els mateixos paràmetres que fa 30 anys. I, per tant, l'acreditació és importantíssim perquè és l'única eina que tenim perquè la gent ens pugui acreditar que sap el català, però no ens assegura que després la faci servir. I aquí hi ha d'haver una feina de les administracions també de consciència lingüística i de conscienciació lingüística. Cert. Escolta, Lluís, si t'assembla bé, teníem formulades una sèrie de preguntes, però nosaltres volem donar prioritat als nostres oients. I els oients, quan varen saber que vostè mos atendria aquí en aquesta hora, mos han enviat una sèrie de preguntes que se fan en el carrer i a la casa i allà on, en qualsevol àmbit. Fantàstic. Si t'assembla bé, donant prioritat als oients, no és vera? Mira, una pregunta que mos fa, diu, l'altre dia a Twitter parlava vostè, referit a tu, que dues treballadores de la neteja de l'Ajuntament de Deià, però estan parlant també de 300 interins d'empreses públiques de la comunitat autònoma amb sous molt més elevats que el de vostè i el meu. A aquesta gent se'ls ha de fer funcionari sense acreditar aquest requisit? Demana. Jo crec que se'ls ha de fer. És a dir, si no, poden ser remoguts de la seva plaça. És a dir, no, de fet, no poden. Si no acrediten el català, d'aquí 2 anys seran remoguts de la seva plaça. És a dir, tindran la consideració de funcionaris, segons el que diu el decret llei. Jo a Twitter vaig intentar fer una feina pedagògica d'explicar el decret llei perquè m'ho van demanar i així ho vaig explicar. Ja dic que jo tinc els meus dubtes respecte a si el procés d'estabilització de funcionaris ha seguit un procediment adequat, no només respecte al català, sinó respecte a tots els requisits que un moment donat haurien d'haver acreditat aquestes persones. Però va, contestant a la pregunta, és que si no quedaran com inadequats a la funció que fan i, per tant, hauran d'ocupar una altra plaça en què sí que tinguin l'adequació. Per tant, jo crec que evidentment, crec que sí que l'han d'acreditar i crec que, per el que deia, per primera vegada els estem dient, escolta, treu-te-la, perquè si no tindràs una sèrie de problemes, com per exemple que no seguiràs ocupant la plaça aquesta que has vingut ocupant fins ara. Lluís, hi ha una altra pregunta d'un altre oient que també estils van per aquí. Diu, quines garanties hi ha que totes les administracions implicades, governi qui les governi, emprendran aquests procediments de remoció, arribat el cas, d'aquí 2 anys? Diu, les empreses públiques que hauran absorbit aquests 300 funcionaris també ho faran? Home, jo això l'altre dia també m'ho va demanar un company de l'Estell. Diguem, si no confiem en que les administracions compleixin les lleis, malament anant, vull dir, ja ens serà molt difícil legislar. Jo dono per fet que les administracions públiques compliran la llei, i la llei diu que si en 2 anys no s'han tret el títol de català que és requerit per aquella plaça en concret, que evidentment és diferent depenent del nivell de la plaça, dono per fet que seran remoguts d'aquesta plaça per inadequació en el requisit que té aquella plaça. El problema de fons, i perdona, insistes aquí, és com és que tenim totes aquestes persones en el nivell de català ara mateix i des de fa anys ocupant places sense tenir cap nivell ni cap acreditació de català i mai ningú els ha dit res. Jo crec que aquest és un problema, és a dir, és un problema que ara mateix s'ha posat damunt la taula i que està molt bé que se debati i debatem a veure com fem que aquestes persones acreditin el nivell de català, però aquí tots plegats, no dic tot plegat perquè a més hi ha hagut canvis de partits, canvis de governs, ningú ha assenyalat aquest problema i l'ha posat damunt la taula fins ara. Sí. Jo crec que és un problema que teníem greu i que tothom mirava cap a una altra banda. Hi ha una altra pregunta que diu, i això ja hem escoltat en Joan Miralles, diu, l'obra cultural considera que hi ha altres maneres de fer les coses per poder mantenir la capacitació del català com a requisit. Per tant, hi ha temps més que suficient. I demana, per què s'ha renunciat en aquesta possibilitat que planteja l'obra cultural? Pues jo crec que l'administració pot dur a terme el que demanava en Joan Miralles.
Crec que és perfectament possible i no és contradictori amb el procés d'estabilització. De fet, a mi m'agradaria que ho fessin i així ho transmetré. No és un desig que tiri a l'aire, no. Transmetré que allò que planteja és perfectament possible i possible de fer abans d'aquest procés d'estabilització. El procés d'estabilització tort o mort, crec que m'on anem l'any que ve. Per tant, hi ha temps suficient per fer els cursos que se considerin necessaris i els exàmens que se considerin necessaris. Hi ha un tuit de res, de fa 2 segons, que diu: l'Obra Cultural Balear acaba de treure un comunicat ara a les 9:30 en què demana la convocatòria d'un ple extraordinari del Consell Social de la Llengua Catalana per tractar aquest tema com a únic punt de l'ordre del dia. I demana, què en pensa vostè? Jo que se reuneix que és ple social de la llengua catalana o qualsevol altre òrgan de participació i m'apareix beníssim, només faltaria. I crec que, evidentment, les seves deliberacions i les seves conclusions han de ser tingudes en compte, només faltaria. I per acabar amb aquest interrogatori policial, Lluís... No, només faltaria, per això som. És que he volgut donar prioritat als oients perquè quan varen publicar la teva fotografia en el Twitter, que te tindríem aquí a les 9:30, escolta, la gent mos ha anat enviant preguntes, dic, els hi farem. La pregunta és conscient vostè que accediran a la funció pública de les Illes Balears més funcionaris sense requisit de català amb el Pacte de Progrés que amb el govern del senyor Bausà? No, això me sap greu, però no és vera. És a dir, estem xerrant de gent que fa dècades que està fent feina a l'administració. Per tant, no és gent que no hagués accedit a la funció pública. És a dir, no s'està modificant l'accés ordinari a la funció pública. Estem mirant què feim amb aquelles persones que fa dècades, anys o dècades, que fan feina a l'administració de forma temporal i de forma irregular. I dins d'aquestes, evidentment, hi ha una, i no se pot negar, hi ha una part, petita part, que no tenen el nivell d'acreditació del català, com hi ha una petita part que no té el nivell d'estudis adequat per la plaça que ocupa. I això és el que s'afronta. Però no hi ha gent nova que accedeixi a la funció pública sense acreditar el nivell de català, gent que fa anys i panys que està fent feina a l'administració pública. Jo crec que això és la substancial diferència respecte al plantejament de la pregunta. Una pregunta que sí que li vull fer jo és que a dins d'aquesta notícia que recollíem del dbalears.cat deia que el Batlle, referit a vostè, ha afirmat que el català no deixa de ser un requisit i assegura que tant la notícia del dbalears com el comunicat de l'obra cultural de la setmana passada se centren en el punt 1, obviant per complet el punt 2 i el punt 3 del decret. Mos pot explicar en poques paraules què deien el punt 2 i el punt 3? El punt 2 era aquell que deia que les persones que fes els anys requerits per acollir-se en el pla d'estabilització que no tinguessin el català, si optaven a la plaça exactament que venien ocupant, quedaven exonerades d'acreditar el català, i després en el punt 2 i 3 deia si en el termini de 2 anys no s'han tret el nivell de català requerit, seran remogudes d'aquesta plaça. I simplement per donar més informació que crec que és necessària a l'hora d'afrontar el debat, hem de tenir en compte el que diu el punt 1, però també hem de tenir en compte que en el punt 2 s'afegeix precisament això, que seran remogudes de la seva plaça si en el termini de 2 anys no l'acrediten. Molt bé. I jo fins aquí aquest interrogatori, però aprofitant que te tenc en antena, Lluís, també m'agradaria que mos fessis una pinzellada de valoració a partir d'aquesta notícia que recollíem en aquest moment també en el dbalears.cat, d'aquesta declaració de la bellesa de Campos, en la qual venia a dir que s'empenedia de que ja per ella ja llevaria l'atorgació de pas natural en el trenc
per tal que no hi hagués tant de feins i se poguessin instal·lar papereres, etc. I vostè li fa una pregunta a la presidenta del PP balear, a la senyora Proens, que aclareixi abans de les eleccions si vol ser com en Jaume Matas o en J. Bauzá, de retallar protecció mediambiental als parcs naturals. No sé si li han contestat o no. No m'han contestat. També he de dir que tenia poques esperances que ho fessin. Però, clar, és que al final tenim una història, i en aquesta història el PP, les darreres vegades que ha governat, sistemàticament ha reduït els espais protegits que tenim a les Illes Balears. Només fa falta recordar el que va fer Matas amb el parc de Salbufera, amb el parc de Llevant, o el que va fer en Bauzà amb els agents de medi ambient. No? És a dir, una batalla sistemàtica contra la protecció territorial. I llavors, com que això ho planteja la plaça de Campos i és el Partit Popular, no? Crec que és pertinent que el PP aclareixi si assumeix també que està dins el seu programa eliminar el parc natural d'Estrenc. Jo crec que hi ha, al final, dues formes d'entendre el país i el territori. En els darrers 7 anys s'han protegit 120.000 hectàrees a les Illes Balears. Això és la contraposició dels dos models i jo crec que és bo que se protegeixi. De fet, jo li contestava a Xisca, a la plaça de Campos, que jo voldria que d'allà tingués més protecció en el seu territori, perquè precisament tenim un problema de saturació que està malmenant la nostra costa i que allò que ens fa falta precisament són instruments per evitar aquesta saturació i poder conservar així el nostre medi, conservar la nostra flora, la nostra fauna, que s'està reduint de forma exponencial any rere any, i també evitar la saturació de les infraestructures. Per tant, jo crec que s'ha de positivitzar la protecció del territori perquè acaba repercutint en millores per a la ciutadania. I en quant a la seva gestió, evidentment, mirar de col·laborar entre totes les administracions perquè sigui la millor possible. En qualsevol cas, la batllessa de Campos, entre altres coses, reclamava 400 i pico de mil d'euros per poder dur manteniment d'aquestes platges i aquest territori, no és vera? Crec que ja, evidentment, no en som un expert de les qüestions de la recollida selectiva de Campos, perquè no me pertoca, però crec que hi havia una part dotacional a dins la llei del Parc Natural d'Estrenc i evidentment, quan tenim uns espais de grans afluències de gent, d'ajuntaments, i això sí que ho puc explicar per experiència pròpia, han de fer un sobreesforç per assegurar l'adequació dels espais, no? Nosaltres mos passa a Cala de Deà, on som Marroig, és a dir, lloc de grans afluències, han de fer aquest sobreesforç des de l'Ajuntament per fer la correcta recollida del FEM perquè és una competència municipal. Aquí nosaltres també sempre reclamam més ajuda de les administracions supramunicipals, però cadascú ha de ser conscient de quina és la seva competència i de quina és la millor forma de dur-la a terme. Certament. En qualsevol cas, Lluís, tindrem temps d'anar avaluant, ara que s'acosten les eleccions, totes aquestes qüestions i més que en arribaran. En qualsevol cas, Lluís, gràcies per deixar-nos i per preservar aquest DEA, com tu dius, lliure i tropical. Una abraçada forta, Lluís. Una abraçada forta.